Tia, és el Roger. Agafa'l. Hola, Roger. Bé, estic aquí amb la Txell. Aquesta nit? Però què passa? Ah, vale. Vale, molt bé. Vale, fins ara. Tia, és el Roger, que diu que m'ha de dir una cosa molt important, però que no me la pot dir per telèfon i que vol que quedem aquesta nit per sopar. Tia, aquest et vol dir alguna fort. Home, ja, però què? Ai, no sé, jo què sé. Potser diu que s'ha enamorat de tu. Txell, què dius, tia? A veure, la que està penjada sóc jo. I per norma, si jo m'enamoro d'algú, aquest algú no s'enamora mai de mi. És així? Doncs això ha canviat. Ai, vols dir? Com eres vestida? Així no, eh? I com vols que vagi? Ai, no sé. Guapa. Doncs no dic res més, eh? Mira, tinc un vestit de la germana que et pot quedar molt bé. Tia, ni que anés a una boda. Vas al previ a una boda. Roger, perdona. Què m'has de dir? És que a mi aquestes situacions em posen molt nerviosa. No m'has deixat ni demanar. És que és difícil de dir la veritat. Però jo t'ho poso fàcil. Ja, molt bé. Què és això? Fa una setmana vaig anar a fer-me proves de tot per veure si tenia alguna cosa de transmissió sexual. Bé, va ser com l'endemà justament d'estar amb tu, que vaig sentir com un espicós, total, que no tinc res greu, que no tinc cap malaltia, seriosa, i m'han trobat una cosa que es diu clamídia, que és una infecció molt comuna, que se soluciona amb antibiòtics, però s'ha de solucionar, i s'ha de dir a totes les persones amb qui has estat els últims 2 mesos. I en fi, ja no em quedava ningú més per avisar. Hauries d'anar a fer-te les proves, això sí, que com abans millor. Que no passa res, eh? Que podria ser més greu. Que no... Saps què pensava quan estava esperant els resultats de les proves? Pensava en la cara que farien els meus alumnes si ho sabessin. Perquè és que no fa ni un mes que justament els hi vaig fer una xerrada d'educació sexual. No tinc perdó. Ai, justament em van explicar un acudit. No sé si el saps. Diu, mama, el pare i tu us doneu les gràcies quan feu l'amor? I diu, no, fill, no sempre. I diu, i per què es diu educació sexual? Saps? Com volem dir... Ai. I què? Què et ve de gust?